naixement del seminari Salvador Seguí, jo crec que hem de començar una mica ja pel naixement de les comissions obreres, no? La COM, la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, les comissions obreres de Catalunya, des de sempre, des de el naixement, ens hem definit això com a sindicat de classe, com a sindicat nacional. Ja per dir-ho d'alguna manera, els pares fundadors van tenir l'encert de definir el sindicat per un costat com a sindicat de classe, evidentment per defensar els interessos dels treballadors i les treballadores, com no podia ser d'altra manera, però per l'altra també hi van afegir l'adjectiu de nacional. I a Catalunya el terme nacional té un significat molt clar, defensor dels drets i les llibertats del poble de Catalunya. En tot el que això significa, no? Recollint d'alguna manera una herència que ve de lluny, arrelada a l'esquerra i al moviment obrer de casa nostra, segurament des de més enllà del segle XIX, dels republicans federals del segle XIX i segurament anteriors. A partir d'aquí, i de la mateixa forma que tenim instruments per treballar el nostre tret de sindicat de classe, que són la majoria d'instruments que té el sindicat, ens calia un instrument per treballar la vessant de sindicat nacional, i aquest és el seminari. I a partir d'aquí, és a partir d'aquest compromís amb la causa nacional i la reflexió d'instruments per treballar-nos aquesta qüestió, com neix un procés més o menys llarg en diferents etapes, doncs el seminari Salvador Seguí. Podríem dir que arranca ja l'any 89, amb els acords d'integració, en aquell moment a la COM, d'una bona part de sindicalistes provinents de la Confederació Sindical de Catalunya, que va tenir un primer intent fallit a mitjans de l'any 90 i ara jo crec que ha quallat un segon intent en el que podem de treballar 5 o 6 anys. I crec que ara sí que podríem parlar d'un seminari Salvador Seguí, amb un projecte consolidat i estructurat, amb empenta i amb projecció. Tant és així que amb les reflexions que es feien amb el Caleusca Sindical que van celebrar fa pocs mesos a Donosti, doncs els companys gallecs i bascos, d'alguna manera, com els van explicar aquesta nostra experiència, doncs la van trobar interessant i pensaven que era un instrument perquè els hi pogués ser útil també amb ells. Per tant, segurament aquest és un model exportable també en altres, i estic pensant en aquest cas a les Illes i al País Valencià, però en tot cas aquest és un tema que ells hauran de reflexionar i decidir què és el que volen fer. Si hi ha alguna cosa que pot ser el fet més característic del fet diferencial de Catalunya, aquest és el tema de la llengua. Per tant, era evident que el tema de la llengua havia de ser el primer document que treballessin des del seminari. I així ho va fer. El tema de la llengua, a més, no era un tema nou pel sindicat. Al llarg de tots aquests anys, el sindicat s'havia pronunciat en multitud d'ocasions a favor de la llengua catalana. Ara bé, una anàlisi i unes propostes enfocades en el món del treball, en definitiva en el nostre món, el món de l'empresa i el món del sindicat, això sí que era un fet innovador i a més era una aportació que realment segurament només podíem fer nosaltres. I això és el que hem fet. Però també, a més de fer aquest document, hem intentat innovar i ser pioners d'alguna manera en les formes de fer-lo i el mètode del debat que hem organitzat. Un debat intentant que sigui un debat obert, un debat participatiu, obert a la societat catalana, on hem anat a buscar la col·laboració de prestigiosos intel·lectuals i experts en la matèria, i obert també al conjunt de l'afiliació del sindicat, en què per mitjà d'un fòrum de participació a través del nostre portal d'internet hem intentat que tothom que ha volgut participar i fer arribar les seves opinions i propostes ho pugui fer. Tot això ha permès elaborar un document i unes propostes, jo crec que molt connectades amb la nostra realitat, la realitat que ens envolta, i finalment han estat debatudes i ratificades pels òrgans de direcció del sindicat. I per tant, tot el fruit d'aquest debat s'ha convertit ja en propostes d'acció del sindicat. Un procés, segurament llarg, complex, però que segurament és possible que en el futur hagin de polir alguna cosa, però que n'estem molt satisfets i crec que pot servir també d'experiència de com organitzar debats o assajar nous mètodes de debatre les coses, inclús en el conjunt del sindicat. Però realment el català a les empreses no està en la millor situació. La realitat de l'ús de la llengua catalana és diversa i depèn de molts de factors. Per exemple, és evident que durant tots aquests darrers anys s'ha fet un gran esforç de promoció de l'ús de la llengua catalana que segurament ha tingut el seu màxim exponent en el sistema educatiu, que ara mateix certament garanteix que l'alumnat assoleixi competències lingüístiques en acabar l'ensenyament obligatori en les dues llengües oficials. Ara bé, com dèiem, en el món laboral la cosa és diferent. I és veritat que hi ha moltes empreses on l'ús del català brilla per la seva absència, començant per l'etiquetatge, per la regulació interna, l'externa, els impresos, els escrits que utilitzen. Malgrat, i en contradicció amb tot això,
les enquestes ens indiquen que la pràctica totalitat de ciutadans i ciutadanes de Catalunya, en canvi, coneixen i entenen la llengua catalana. Aquí cal afegir un factor nou que certament cal tenir en compte, que ha estat totes les últimes onades migratòries, que han aportat més d'1 milió de persones, de ciutadans i ciutadanes de diferents països del món que han vingut a Catalunya a intentar treballar, a intentar guanyar-se la vida, i que la seva actitud davant de la llengua dependrà, jo crec que sempre exclusivament, de raons i criteris d'utilitat. Faran l'esforç d'aprendre-les si creuen que els hi és útil i els pot servir d'alguna cosa, per exemple, per millorar les seves expectatives laborals, per millorar les seves vendes o per millorar la seva capacitat de relacionar-se amb l'entorn. I no ho faran si pensen que realment no pot servir per res. En aquest sentit, jo crec que tenim multituds d'exemples de les dues coses. A les empreses on han fet el pas de normalitzar el català com a idioma de comunicació interna, els treballadors i treballadores estrangers s'hi han adaptat i l'han après sense excessius problemes, i les que no han donat aquest pas, els treballadors estrangers no els hi ha calgut i, per tant, majoritàriament tampoc han donat aquest pas. Per tant, la normalització de l'ús del català a l'empresa, sens dubte, és un dels reptes a segur. Bé, el document va separar tot un paquet de propostes, que jo separaria segurament en dos apartats. Les que pel seu compliment depenen de l'empresa i de l'administració, i aquí podríem citar algunes com garantir el compliment de la legislació vigent en matèria de política lingüística, avançar en l'ús del català en l'etiquetatge i productes i serveis, o promoure un espai en el Consell de Relacions Laborals per impulsar i consensuar mesures d'intervenció en política lingüística en l'àmbit laboral. I per altra tindríem tot el que depèn fonamentalment de l'empresa i de nosaltres, de la nostra acció sindical en la mateixa. I aquí tenim l'important paquet que té a veure amb la negociació col·lectiva com a eix central de les relacions laborals a l'empresa. I en aquest terreny, mesures a priori tan simples i tan fàcils com és el tema de la normalització de l'ús del català en la redacció dels convenis col·lectius i tota la literatura i els comunicats i fulls d'informació que generem en el transcurs de la negociació, podria convertir-se en un element de normalització del català a les empreses potentíssim, com de fet ja ho està sent a totes les empreses on hem sigut capaços de fer-ho. I això en una mesura realment només depèn de nosaltres, per tant aquí tenim realment molta feina a fer. Bé, en l'àmbit intern del sindicat, com tots els documents que estem elaborant, procurem fer tres àmbits diferents de treball. Un seria l'anàlisi del tema, dos, les propostes que nosaltres fem, però que han de fer altres, l'administració, les empreses, el que sigui. Però a continuació sempre afegim una altra cosa segurament una mica més difícil, que és les propostes que fem per desenvolupar nosaltres mateixos. És a dir, els deures que ens marquem com a organització per avançar i millorar sobre el tema que estem debatent. I en aquest cas de la llengua també ens van posar deures, i no pas pocs, però jo he de dir en satisfacció que bona part dels deures que ens van posar s'hi ha estat treballant, tenim resultats i a més comencem a tenir canvis, que això és l'important. El primer que cal dir és que no partíem de zero. El sindicat ja tenia instruments per treballar tot el que feia referència a l'extensió de l'ús del català i des de l'any 88 disposem d'un servei lingüístic sense el qual evidentment no hauria sigut possible fer tot el que hem estat fent. I entre els que jo destacaria tot un paquet d'actuacions per garantir l'ús de la llengua catalana tant als quadres sindicals com als nostres delegats i delegades de les empreses com al personal del sindicat. Això vol dir formació, potenciació de les intervencions públiques en català, aplicacions informàtiques, atenció a les persones, tant a la recepció com a l'assessorament, redacció de documents i material de formació en català, edició de publicacions de lectura fàcil, foment del voluntariat de la llengua, perquè això, alguns dels nostres companys acaben de fer el pas i estiren a la piscina ja d'una vegada, seguir treballant amb els companys i companyes del País Valencià i les Illes per la promoció de l'ús de la llengua catalana en aquests àmbits, i un tema especialment complicat, però que penso que és un repte important, que és l'increment de l'ús del català en el gabinet jurídic, precisament per contribuir a la seva extensió també en un àmbit tan necessitat com és l'administració de justícia. Bé, aquest nou document marcat Globalització-Nació ja està fet a la ponència base i properament obrirem ja el debat en el fòrum de participació al nostre portal d'internet, perquè això, com dèiem, per intentar que tots els afiliats que vulguin hi puguin participar. De fet, si no hagués hagut la vaga general fa uns dies ja estaríem en aquesta fase, però bé, les prioritats són les prioritats, per tant, ara sortirà. En aquest document volem reflexionar i aprofundir i fer propostes sobre diferents aspectes del que significa un model d'estat centralitzat o descentralitzat. Volem reflexionar entorn a l'ofensiva recentralitzadora que s'està vivint en l'àmbit estatal i en què, desgraciadament, estem veient que hi ha un cert consens en
la major part de l'arc parlamentari, tant de dretes com d'esquerres, i això és molt preocupant. I volem també incidir en tots els interrogants que poden aparèixer aquí sobre com s'encaixa o no s'encaixa la defensa del nostre fet nacional i què entenem nosaltres i el que entenem nosaltres com a realitat plurinacional de l'estat espanyol que alguns s'entossudeixen en negre. A tall d'anècdota, un exemple per on podrien anar les coses perquè ens entenguem, podríem citar la nova llei d'unitat de mercat que el senyor Rajoy ja ens ha anunciat que si aconsegueix governar faria, i les possibilitats que aconsegueixi governar són reals. Una llei d'unitat de mercat que coneixem-los, l'únic que podem esperar és que sigui una mena de nova loapa en el terreny laboral i social, que, per exemple, impossibiliti avançar en el que ha estat una de les nostres reivindicacions històriques, que és la configuració d'un marc autonòmic de relacions laborals, i que per aquesta via s'intenti, per exemple, anar-nos imposant un model de negociació col·lectiva en clau estatal que no tingui res a veure ni amb els salaris ni amb les condicions de treball que tenim en aquests moments a Catalunya. Un altre debat que ja tenim en cartera i que ja estem treballant és sobre la integració precisament de la nova immigració, que ja, com dèiem, com debatíem el tema de la llengua, ja també tenia algun element. I és curiós, o poder no, i ja veiem que comencem a tenir diferències importants, en aquest cas amb la defensora del poble de l'Estat, sobre quina ha de ser la llengua d'integració d'aquests nous immigrants. Segurament perquè nosaltres entenem que la llengua catalana ha de ser un dret de ciutadania i ells no ho entenen així. Però bé, continuarem lluitant amb idees, amb propostes i amb arguments per seguir avançant.